Arriba el torn del Real Mallorca a la Copa del Rei. Avui era baixa, quan falti un quart per les 7, l'equip de Vicente Moreno s'enfrontarà a l'Oviedo a Somos en una eliminatòria a partit únic. En aquesta hora i des d'avui migdia l'equip està concentrat a un hotel d'Illetes. De la llista de jugadors convocats destaca les absències de Salva Sevilla, Lago Júnior i també del porter Manolo Reina, a més del lesionat Joan Sastre. Per altra part, no es descarta que Marvil, que arriba avui mateix de la selecció, pugui entrar a la convocatòria.